Us hem convocat perquè comencem el tret de sortida per recollir signatures per la despenalització de l'avortament. Per què ara hem decidit reprendre tot el tema de l'avortament? Hem fet una mica de memòria històrica i la lluita per l'avortament, com a mínim pels 3 supòsits, fa molts anys que s'està duent a terme aquí. Sabem que el 1987 una dona, en plena desesperació, va tirar-se un tret a la panxa, estava embarassada de 7 mesos. Aquella dona va ser arrestada i va ser condemnada per un delicte de matar un fetus. Hem d'entendre que aquella dona va ser un tret a la seva panxa, va ser un tret cap a ella i que allò li va fer mal. És a dir, imagineu lo desesperat de la situació. Desesperació que avui en dia encara no s'està entenent. Parlem dels fetus com si tinguessin vida sense l'úter i sense la vida de la mare. El 2013, la CEDAW, que és un organisme europeu que vetlla pels drets de les dones, ja va demanar a Andorra la despenalització de l'avortament. El 2014, Andorra va signar i ratificar el Conveni d'Istanbul, que actualment s'està incomplint. En dit conveni, Andorra es compromet a lluitar contra les violències vers les dones, per sobre de les creences, els costums i les tradicions religioses. Què vol dir això? Que encara que el senyor bisbe digui que no podem avortar, Andorra s'ha compromès a que aquesta discriminació acabi davant d'Europa. I per acabar-ho d'adobar, el comissari de Drets Humans va venir fa poc i va dir-li a Andorra que havíem de despenalitzar l'avortament. No contents amb això, des d'Andorra també hi ha hagut plataformes, hi ha hagut altres persones que ho han intentat. Es porta lluitant des del 2004, tenim en els històrics, on es volia com a mínim despenalitzar l'avortament en cas que la mare corrés un risc. No es va aconseguir, no va passar res. El govern fa ulls i orelles sordes i el que volem fer palès és que no estem parlant de dades, estem parlant de dones, de nenes, de noies que estan patint, que estan sent obligades a parir, que estan sent obligades a dur una vida que no volen i això no hi ha drets. Hem de recordar que si als 4 mesos la mare mor, allò que li diem fetus i que té vida també mor. I per tant hem de protegir la vida d'aquestes mares i d'aquestes persones que de vegades se'ns oblida una mica. Bueno, jo t'he de dir que de fet aquí hi ha molta gent, jo mateix amb la família tinc casos, que han anat a avortar. Jo no entenc aquest sistema ni aquesta mentalitat, perquè, o sigui, costa un dineral. O sigui, ma filla, per exemple, va tenir una nena amb una plecàcia que de 2.000 se salven una. I ella té prohibit tenir més fills. Per H o per B va tenir una mala sort. Li va tocar pagar 500 euros, són molts diners, desplaçament i tot. Hi ha gent que a vegades 500 euros no se'ls pot permetre. O sigui, en aquest cas era per salut, no era perquè volia, perquè corrien el risc, o sigui, tant el feto com la mare. Va tenir d'anar a Barcelona. I com la meva filla, hi ha cents de casos, nenes jovenetes que tenen 15 anys, que no es volen complicar la vida. És que no ho entenc, perquè se'n van una de diners al país, que és increïble, ja no és material ni diners, però que tenia de ser legal, perquè les dones tenim dret, si volem avortar o no volem avortar, i què és el que volem fer en el nostre cos. Volem acabar aquest acte llegint-vos el manifest. Tenint en compte que en casos de violació, perill greu per la salut física i o psíquica de la mare o greus malformacions dels fetus no es pot interrompre lliurement i voluntàriament l'embaràs, avui en dia la legislació vigent a Andorra és contrària a la resta dels països europeus i a les recomanacions directes del Consell d'Europa i del Comitè dels Drets Humans de Nacions Unides en aquest aspecte. Tenint molt present la situació institucional d'Andorra i recollint la feina feta per la plataforma ciutadana Sí als nostres drets, recuperant el seu text del manifest, Stop Violències vol demanar l'opinió favorable de la ciutadania d'Andorra a la despenalització de l'avortament en els 3 supòsits mínims i de caràcter terapèutic previstos en d'altres legislacions. És a dir, 1. Quan l'embaràs sigui conseqüència d'una violació.
2. Quan l'embaràs suposi un greu perill per la salut física i o psíquica de la mare. I 3. Quan durant l'embaràs es constatin malformacions o anomalies greus en el fetus que l'impedirien viure en mínimes condicions físiques o psíquiques. El nombre total de signatures favorables s'enviaran per correu i certificat al Comissari de Drets Humans a Europa, a organismes específics del Consell d'Europa com l'Agrevio i la CEDAW. L'Agrevio és el Consell que vetlla perquè el Conveni d'Istanbul que Andorra va signar i ratificar el 2014 es compleixi. Incomplit. Andorra està incomplint aquest conveni.